Benvinguts una setmana més a... I la meva tassa? Bé, benvinguts una setmana més a Espai Exterior, un programa de l'Espai Joves de l'Ajuntament de Palma. Si teniu entre 14 i 30 anys, aquest és el vostre espai. I la tassa? Bé, mentre estem mirant això de la tassa, Iris i un parell de joves m'ho explicaran quins són els seus animes preferits. Iris, joves, Hajime! Aquesta setmana no us podeu perdre les millors sèries d'anime de tots els temps. L'animació japonesa ha calat en la cultura popular per la seva qualitat i moltes de les sèries d'anime s'han convertit en referents. A dia d'avui és difícil que algú no tingui el seu anime favorit, ja que n'hi ha de tots gustos i colors. Contactem amb diverses otakus perquè ens facin les seves recomanacions. Preneu nota! Buenas, vengo a recomendaros un anime llamado Another. Es para los fans del misterio, suspense y terror, que os va a encantar y además es muy rápido de ver. Espero que os animéis a verlo y bueno, aquí tenemos a Misa Kimei, una de las protagonistas. Hola a todos, mi nombre es Eva y estoy aquí para recomendaros Haikyuu. Es un anime muy divertido y muy emocionante. Motiva a saco y la verdad es que tiene otras animaciones muy buenas y la verdad es que yo siempre he sido más de básquet que de vóley y gracias a este anime pues me enganché totalmente a jugar y a aprender, así que nada, espero que os guste si al final os animáis a verlo y un saludo a todos. Hola a todos, soy Vani y hoy os voy a recomendar un anime que a lo mejor algunos todavía no conoceréis del todo. Su nombre es Clannad, también podemos decir que es un escolar romántico, ¿vale? Tiene su toquecito de comedia, pero sobre todo es un drama, pero drama muy, muy, muy dramón. No te va a dejar indiferente y sobre todo te va a llegar al corazoncito. Prepara los pañuelos, ¿vale? Porque es una serie súper triste y súper devastadora. Obviamente no voy a hacer ningún solo spoiler, pero si tengo que resumir la serie en una frase así para que entendáis, es básicamente una serie que es la vida misma. No es ni ciencia ficción, ni fantasía, no hay robots, no hay gente con magia. No, es una serie normal y corriente de la vida cotidiana y del amor y de los dramas y de la muerte y de todo. Hola, molt bona tarda, espero que estigueu tots molt bé. I avui us recomano el meu anime preferit, Inuyasha. Per què? Perquè el mirava des que era petit, és molt divertit, té acció, té comèdia, té drama, té fantasia, té ciència ficció, té moments molt divertits, personatges inolvidables, molt bons atacs, molt bones eines, molt bones armes, la veritat, un molt bon doblatge en català i un personatge increïble. Fins i tot, en Sasha Maru, és el millor. Vinga, amunt, Inuyasha. Molt bona, Iris. Per cert, jo me'n record que vaig veure un parell d'episodis de Naruto i m'ho permet que ho feien, algo com... Moltes gràcies, Iris. I joves. I la tassa? No? La teniu? No, eh? No. Aquesta setmana estem que ho tiram, estrenant nova secció, El Reporter, on anirem fent preguntes al grup de joves que vam enganyant pels espais. Aquesta setmana la pregunta és, quina és la darrera sèrie de la que vos heu enganxat? Pues a mi The Office, porque me gustan mucho las series de humor. Os recomiendo una serie llamada Chicago Med. Chicago Med es una serie que trata de un hospital que está en Chicago con ciertos casos y basta. Y trata bastante bien temas políticos y éticos sobre casos médicos. A mí me enganchó Vis a Vis porque me gusta el rollo tipo cárcel y cosas ilegales y así. Estoy viendo ahora mismo de Mandalorian porque tiene unos personajes muy bien escritos y tiene una buena historia continuando con Star Wars después de que se cayera el Imperio. Está muy bien y la recomiendo a todo el mundo. Yo me enganché a Dark y pues me enganché porque su trama era muy enrevesada y me gustó mucho. Yo me he enganchado a un anime que es One Punch Man, que las escenas son muy divertidas y me gusta porque el personaje es bastante irónico y le da igual casi todo. Yo ahora me estoy viendo una serie llamada Castlevania. Tiene animación bastante lograda, la historia es interesante, hay mucha acción, es entretenida. Los personajes son carismáticos y la recomiendo bastante. Sobre todo si a la gente le gusta el tema del terror, de los vampiros,
i de l'anime. Sobretot la sèrie que he vist és la Violeta, perquè m'agrada molt i me recorda molt de la meva infància. L'última sèrie que jo he vist és Riverdale, perquè m'encanta el trama que tiene i la forma de... el desenvolupament que tenen els personatges. Molen les sèries, molen molt. Tu, per cert, saps en quina m'enganxaré jo ara? A qualcuna de Sherlock Holmes, menys si prenca algo, eh? I trob qui m'ha llevat la tassa. Tens tu la tassa? Ah, sí. Aquesta setmana, la línia d'acció és creació artística. I la seva dinamitzadora, Ainhoa, ens contarà què estan creant aquests artistes. Per favor, Ainhoa. Això era un rei que tenia tres fills. Encara eren petits i jugaven per dins el jardí. Veu que a mi no se m'adona tan bé, però per això vos duc aquí un grup de teatre que ho farà molt millor que jo. Hola a totes, jo som la Paula, ell és en Carlos i ella és la Júlia, i tots tres formant l'equip directiu d'Histèria, un projecte dirigit a joves amants del teatre que pretén donar veu a diverses problemàtiques socials, a partir de la improvisació, del teatre social i del teatre de l'oprimida. Volem convidar-vos al taller obert que organitzem dia 7 de novembre als espais joves missions a la zona del Rafat per tot aquell que vulgui apropar-se o fins i tot formar part d'Histèria. El taller tindrà la duració d'una hora, se durà a terme les mesures de seguretat oportunes i tot aquell que vulgui venir només ha de clicar a l'enllaç de la descripció i triar el nostre favorit. Us esperam a totes. Adeu! Ara ja els heu escoltat, ja ho sabeu. Per saber més d'ells podeu cercar-los a xarxes. I si voleu participar en el seu grup, sempre podeu contactar en la línia de creació artística. Vos esperam! Ainhoa, no vaig tirant les coses, que després se perden. Com la meva tassa, que no m'ho oblid. Bueno, jo home, per mi que avui ja hem acabat. Recordeu que mos podeu seguir a la nostra pàgina web i a les nostres xarxes socials. Això ha estat Espai Exterior, jo som en Dani, això de la tassa és un despropòsit i... molt bé la setmana que ve.